La comissió local del Correllengua, integrada per diverses entitats de Calella amb el suport de l'Ajuntament, ha concentrat en un sol dia les activitats per reivindicar la defensa i la promoció de la llengua i la cultura catalana. El Correllengua 2011 ha inclòs activitats culturals, gastronòmiques i esportives al passeig Manuel Puigvert, per exemple, una tirada de bitlles catalanes amb la presència dels gegantons de la ciutat, un vermut a preus populars, on es van poder veure també membres de diverses entitats de la ciutat. El protagonista de la jornada ha estat el filòleg calellenc Joan Rebagliato, que ha analitzat la situació del català utilitzant metàfores. D'aquesta manera ha volgut demostrar la fragilitat del nostre idioma, tot i ser històricament fort. Segons Rebagliato, les llengües ens uneixen amb el passat. Resulta que el català va ser la primera llengua romànica en què es va escriure filosofia. Va ser Ramon Llull, al segle XIII, molt abans, per cert, per dir algun exemple, l'atzar, que cap castellà o cap francès se li acudís que el francès o el castellà podien servir per fer filosofia. En català també s'ha escrit una de les més grans novel·les de la història de la literatura, com és El Tirant-lo Blanc, del Joanot Martorell. Una rosada popular a partir de les 2 de la tarda i una actuació musical van cloure el programa d'activitats del Correllengua a la ciutat de Calella.